El balanç és molt positiu en quant a la professionalitat i tal com estan aquestes instal·lacions. No fa molt venia aquí un alcalde d'una ciutat d'Àsia i quan va estar visitant tant l'estadi com el Sant Jordi ens va alabar precisament doncs, el bé que estaven 20 anys després aquestes instal·lacions i el magnífic manteniment que es feia. Són instal·lacions molt reconegudes. La prova és que els X-Games, un dels motius pels que ens va donar doncs, precisament que fóssim seu va ser, entre altres motius, doncs, pel fet que ho fèiem a l'anella olímpica, per les magnífiques instal·lacions. Crec que són instal·lacions molt, molt valorades internacionalment, que ens situen doncs, en el top de les millors instal·lacions esportives del món i aquí, evidentment, doncs, la gestió que es fa de manteniment i de conservació des de BCM és bàsica. És a dir, és veritat que tenim que resoldre una mica millor la utilització de l'estadi. L'estadi, ara per exemple, jo estic contenta perquè els X Games ens permetrà utilitzar també l'estadi, però s'utilitza poc l'estadi durant l'any i per tant, així com jo crec que el Sant Jordi està funcionant d'una manera molt òptima i té, i evidentment és una instal·lació més rentable i utilitzada, segurament a l'estadi hem de trobar, i de fet em consta que ho estem fent no, conjuntament, doncs de mirar de trobar també nous usos perquè també aquesta magnífica instal·lació tingui més usos també de cara, diguéssim, a el que seria la pròpia part més de la pista. I de... Però jo també voldria dir una cosa que la gent no sap, si em permets, que és que també aquestes instal·lacions, Sant Jordi, Estadi, són la seu de moltes altres actes, o sigui, el que, és les, el que serien les entranyes, no? De, no la part pròpiament que es veu, però sí que dins tota la part d'oficina, la veritat és que s'està fent una feina molt important en aquest cas de suport a l'esport, perquè ja tenim la seu de federacions de tennis, és on estan els comitès organitzadors de natació, van estar els comitès organitzadors dels europeus i dels juniors d'atletisme, ara també tenim el comitè organitzador dels X Games, tenim a més el Centre d'Estudis Olímpics Joan Antoni Samaranch, la seu de l'Associació de Clubs Centenaris de Tennis, és a dir, això que la gent no coneix també hi passa allà dins. I això també vol dir que aquestes instal·lacions, més enllà del que es veu, estan fent una feina importantíssima, doncs, en aquest cas, de promoció de l'esport i de ser seu de Barcelona com a capital de l'esport.